sonora d'aquesta nit la punxen Lluís Gavaldà, la Tilla Russa i Nil Moliner. Lluís Gavaldà! Què tal? Escolta, moltes gràcies per venir a la banda sonora, eh? Per cert, has vist quin dia que fa avui, eh? És un... Sí, fa un dia agradable, no? Home, jo diria que més que agradable, no? Em refereixo que hi ha no hi ha un núvol, eh? Home, n'hi ha un allà, però bueno, sí, és assolellat. No? Sí, assolellat, però no diries que té un altre nom? No, és que no t'acabo de plegar. Sí, vull dir, amb aquest sol tan... Un sol què? Tan insolent, no? Ah? Que il·lumina... Què il·lumina? Descarat. Sí. Tot l'espectacle del... Quin espectacle? De què? Bueno, el trànsit, no? La gent que condueix els cotxes. Vull dir que avui fa un... Bon dia, ningú ha demanat, però fa bon dia. Damunt els camps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle i a baix de la gent. És que posa de bon humor, això, eh? I això que la lletra no és gaire de bon humor, eh? La lletra parla de que hi ha dies que tu vols que estigui núvol, perquè tu estàs núvol, també. I en canvi fa bon dia i fa molta malícia. I el padrí reposant. No sense perdre cap detall. I amb els quadres pregunta. Bon dia, sí. Quants dies més té de regal? Tots, bon dia! Ningú ho ha demanat, però fa bon dia. Fas harmonies i tot. Un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. La vella Montserrat, que hi ha una senyora de Planes que es pensa que és ella. I ve als concerts. I ve, bueno, amb una pancarta. Ara ja no, perquè ja té una edat pobreta, però ella està convençuda que ella és la vella Montserrat. Sí, eh? Sí, al principi me vaig com a indignar, vaig dir, però perquè... Però podria pensar, què coi? Doncs si vols ser-ho, que ho sigui, home. Clar, home. I tu ara estàs vivint al Regne Unit. Sí. I què? La gent queda una mica parada. I tu portes bé l'anglès? Home, em defenso, però no, tinc un accent bastant de Constantí. Em permets posar-te a prova un moment? When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. And now these days are gone, I'm gone so self-assured. Now I find I change my mind and open up the doors. Ringo. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being round. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? Ai, que boig que són. Ava o Abba? A Tarragona dèiem fava. Vale, Fava. t'ho compro, perfecte. Els Fava. Els fava. D'acord. Perquè són molt nostrats, allà. No, ja ho veig, ja. Els Fava. Ens la posarem. Ho fem fatal. No, home, no, mira cap allà. Mai, home. Mira cap allà. Waterloo, sí, així no. Deixa'm aquí, home, que he d'agafar el tren cap a Tarragona. Waterloo. Ah, és un temasso aquest, eh? Ara estic obsessionat amb una cançó d'un tio que es diu Son Serra, que es diu Ja no te hago falta, que me té flipat. Però vaja, sóc molt fan dels Planetes, de Nacho Vegas, trobo que fa unes lletres que no són d'Eixemont. Mecano? Mecano és com Ava, també. Que hi ha gent que és tan tonta que diu són uns horteres! No, que han de ser uns horteres, Mecano ho peta. Y nos metimos en el coche. Mira, mai millor dit. Mi amigo, tu amiga, tú y yo. Te dije, nena, dame un beso. I diu, tu contestaste que no. Contestaste. Sempre ha fet molta gràcia. Bueno, perquè tenen les lletres, tenen punts molt bons, eh? Lo del vexo i el flexo. Castellà col·loquial. Sí. El Eugenio Salvador Dalí. Eugenio Salvador Dalí. I a mi m'agrada molt aquesta part que ve ara. Noche Em diu, no me comí un colín. Colín.
Que jo també... Mira, què és un colín? Perquè jo de petit també pensava que era un polini que s'havien equivocat al cantar-la. No, un colín, no me comí un torrau. Això. Dos cines y un par de conciertos. Y empecemos a salir. Tu, en un karaoke has cantat aquesta cançó? Aquesta no. Aquesta no, eh? No, però n'he cantat. No, hoy no me puedo levantar, l'he cantat. Un clàssic. Sí. Tu creus que l'explosió que va tenir el rock català va ser la vostra movida madrilenya, d'alguna forma? Es Sí. podria equiparar? Sí, es podria equiparar. En general, una explosió musical no és més que una col·lectivitat, una generació de gent que necessita una música que sigui només seva. I amb el rock català va passar això, que hi havia tota una generació que no tenia música jove amb la seva llengua. Però és bonic veure com tota una gent t'agafa com si fossis el tiet. Saps aquell tiet que tens que no saps si és de pare o de mare? Ja. Que ben bé no saps d'on ve. Però ve sempre ve per Nadal i es fot tot el cunyat. Sí. Una mica Sí, d'allò. que és allò, el cunyau. El cunyau. Sí. Doncs nosaltres som com el cunyau de molts pobles de Catalunya. I anem un cop a l'any i ja som com mig de la família. Els fem contents una hora i mitja i després ens en tornem a casa. Pau no espera, des de la trinxera, Pau té clar que no vol renunciar. Jo faig una altra melodia. Pau no es queda resignat al terra, Pau demà tornarà a començar. Mira, aquesta cançó me va venir la idea aquí. A on? Aquí a la Diagonal. Ah, sí? Sí, perquè... On hi ha totes les universitats? Sí, perquè era a l'època de la guerra d'Iraq, les manifestacions contra la guerra, i tornàvem Joan i jo i estàvem embossats perquè hi havia una manifestació. I ens vam creuar amb la manifestació i el primer tio portava una pancarta que deia sí a la pau i vaig pensar, hosti, si es digués pau seria catxondo. Que bo! I aquí mateix. Doncs mira, és que ni fet expressament. És que veus? Ni fet expressament, La cosa flueix. La vida té unes coses, la vida, Oh! Què me'n dius d'aquest tema? Aquesta cançó és la que em poso quan vull estar de bon humor. No, bon dia no, eh? No, em poso Amb aquesta sí que et pots llevar. Sobretot aquesta entrada té ara. Why do you fill me up? Vodka, baby, just to let me down. And mess me around when the world's the fault. And my baby, when you will. But I love you still, I need you. More than anyone, darling. You know that I have from the start. Fill me up, buttercup, don't break my heart. Lluís, hi ha una cosa que has anat repetint així al llarg dels anys, i és que vols ser rei. Per què? Què faries si fossis rei? Em jubilaria. El mateix dia de ser rei, la jubilació. Però no és una cosa que va com lligada? Ho digui, no? No et pensis, no. El besamanos, això és molt cansat, això és Tot el dia veritat. allí parant la mà tota l'estona. Tu vols ser rei? Sí. Doncs jo t'ho soluciono. Jo vull ser rei, ser per collons cap de l'estat, tenir tot fet. La corona mà petita. Només per ser fill del Necessito una corona més gran, un regne més gran. Una corona tan gran a la mida de la teva trajectòria. Exacte. Que ocupi tots els països catalans. tan avorrit d'estar envoltat per una colla de mamons, suant infal·libilitat, com un quasi com dictador. Fotre un polvet, Ara parlem clar. amb la total seguretat de que el xiquet tindrà el futur caminat. Tenir un porcel. El porcel, el cel sigui. La corona es porta dins. Que ara m'agrada. I agafat el tranquillo. Va, esclar. súbdit, porta'm a casa. I tant. Va, on vius? A Sant Albans. A on? Sant Albans. Què és això? Això no deu sortir Sant a Albans, Google home, Maps. sí, allí a Luton, al costat de Luton, entre Londres i Luton, Un a Sant ex-Luton. Albans, tota la vida. Però això, sí, això deu estar com a 16 euros en cotxe, què dius? Sí, bueno, doncs res, desperta'm quan arribis. Lluís? Bueno, et deixaré aquí, a una benzinera. Yo no
pueblos, pero más, Tania, vámonos. Vámonos. Es que más de una vez hemos hecho de irnos de los sitios, ¿eh? Yo me Con la iría. niña rusa no se juega. Es que ¿cuánto llevamos ya? ¿20 minutos? Yo es que No tengo, sé. tengo el culo carpeta. Voy a poner ya. el cinturón, pero vamos, yo Tengo más, el culo más carpeta. rato tampoco le vamos a ¿Nos vamos dar. o nos quedamos? Vamos a darle 5 minutos más y no nos vamos. 5 minutos. 5 minutes. 5 minutes. Entras al curro, caras amargadas, las 8 horas te dejan la fría, la subcontrata que mal te paga. ¿Te gustaría ser ministra o abogada? Y no lo somos. ¡Venga, vámonos! 8 horas quedan por delante, 8 horas tendrás que currar. Se viene. Todos los días lo mismo, Siempre entramos tarde. todos los días lo mismo, todos los días lo mismo. Hay todos los putos días igual. ¡Pero vamos! Todos los días lo mismo. Homenatge al Currela, no? Cada vegada. Sí, sí, això, que Hombre, ja tia, passava que vam a mi casa. que no sempre tenim l'oportunitat de treballar del que ens agrada, que nosaltres ara ho estem fent, però... Això és veritat. Nosaltres, sí, hem treballat... O sigui, que és una cançó dedicada a la classe obrera. a la classe Exacte, obrera, sí, no? perquè nosaltres, o sigui, som periodistes, ara som artistes, Sí. però abans de ser periodistes hem tingut moltes feines cobrant 4 duros. I Com ara? Teleoperadora, botigues maquillant, o sigui, venent roba, hecho de fletxa humana. De fletxa humana? Fletxa humana en, Sí. en un congrés de... En un congrés em van posar amb una fletxa en una escala que no tenia pèrdua ni res, i jo estava ahí con la fletxa... I el- Mujer, en vez de mujer florero, mujer fletxa. Joan... Estimem molt el Joan Colomo. Volia escriure una cançó animada que tingués un ritme que es pogués ballar, que transmetés una visió optimista i amb una lletra fàcil de cantar. Clar, i aquest moment que tot comenci com una broma Sí, i que de cop i volta és heavy. os venga todo, ¿no? O sigui, com una ola. Como una ola, el éxito llegó a nuestra vida. Clar, o És sigui, molt fort, perquè a més nosaltres, és que clar, som periodistes, vull dir que Sí. ni tan sols pertanyíem a aquest món, no? Vam passar de 0 a 100, o sigui, de la nit al dia. De fet, teníem només 2 cançons i ens trucaven per fer concerts. I nosotros, si no podemos hacer conciertos, y tenemos 2 temas. I ens deien, venir a pinchar, tampoco sabemos. Però igualment des del a ver, ¿qué sabéis hacer? Nada. No. Dar berridos. Macaulay Culkin, Macaulay Culkin, Macaulay, Macaulay, Macaulay Culkin, Macaulay, Macaulay, Macaulay Culkin, Macaulay, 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 oh. Solito en casa, me monto una fiesta, me va la guasa, me monto una fiesta, me va la mama, me monto una fiesta, canela en rama. ¿Quién viene, Iván? Vienen los cacos, Això és la història del nen de Solo en Casa, però si hagués nascut a, jo què sé, a Montcada i Reixac o a Carabanchel, per exemple, A qualsevol... Ja, però, barri o sigui, de... hòstia, se'm van ficar els pèls a la boca, tio. ¿Sabes lo que me pasó el otro día en un concierto? ¿Qué? Que casi muero ahogada por mi propio pelo porque se me dieron los aparatos. Què? Llevo brackets aquí. I em vaig començar a ofegar, jo... I tu què passa? Què Què passa? passa? I allò Mi pelo. En sèrio, tio? Sí, sí, t'ho juro. I què vas fer? Doncs res, pues empecé a quitarme pelos... en Como si medio fuera hilo dental. Hilo dental. Y así... No te cortarás el pelo hasta que me muera yo. Sin Tu pelo yo no I entro estàs allò, ui, un trozo de dentro. xope! No us passa a vosaltres que quan pareu d'un període de feina així com molt bèstia, us surten tots els mals? Per què ho dius? Perquè a mi em passa sempre! No, però ¿por qué lo dices? no te sientas ronquera, que no sé de dónde vienen. Como Oscar Simpson. Hombre, trae una cerveza para Lisa. No te la jodas más, Laura. No. No, és veritat, Ivan. Mira, vam parar concerts fa poc i jo, o sigui, em vaig posar malalta els 2 dies. Els 2 dies, i encara estem... Esteu allò... O sigui, Sí. no hem sortit de farra, O sigui, podria haver sigut perfectament, però ens hem posat malalts de veritat. Vosaltres definiu la vostra música com a electropop costumista d'extraradi. I això fa que per a alguns sigui inevitable comparar-vos amb Camela. És un fenomen. Camela hi porta molts anys i continuen omplint estadis, o sigui que Sí. respect Camela. Cuando zarpa el amor, navega ciegas es quien lleva el timón. No sé com és això. Y cuando sube la marea al corazón, sabe que
Estoy intentando llegar, pero no puedo. Por favor. No podemos... No podemos hacer nada. No podemos hacer No podemos hacer nada. És que és molt agut, això, És tio. difícil, Molt agut i avui amb les És la coses que típica tenim... que tu cantes això de festa i ja no pots parlar més. Ens vam conèixer una vegada, de fet. Ah, sí? Sí. Sí, ¿Y qué? sí. Bien, muy majos. imaginas Nos que llamaban, fatal? bueno, el Diony nos llamaba ensaladilla rusa. Todavía no nos conocía mucho. Yo creo que ahora ya sí que nos tiene más ficha. Ahora sí. Nos pregunta por vosotros, ensalada rusa, no? Más o menos. Más o menos. Escoltem una mica de tot. Sí, Però sabeu cançons de los Chichos? Sí, tant. D'on us ve aquesta cosa? Doncs de... A veure, els meus pares no escoltaven els Chichos, però jo me'n recordo que a l'institut nos pasábamos cintas de los Chichos como si fuese... La Com maqueta. el trapi, ¿eh? Sí, Allò- era la maqueta de Estopa, las cintas de los chichos. Com sí. si fueran les fotocòpies de Bola de Drac, una mica. Exacte. Hay veces que me pregunto, pero no sé contestarme lo que hacemos en la vida. Luego de nada nos vale, todo es una mentira, todo se lo lleva el aire. Hay veces que me pregunto, Això m'encanta. pero no sé contestarme. Me pongo nervioso. Porque todo lo que piensas tú Pam, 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 pam. son ilusiones, son ilusiones, son ilusiones. Un altre referent vostre, imagino que serà Rafaela Carrà. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Para hacer bien el amor iré donde estás tú. Ahora, sin amantes, ¿quién se puede consolar? Sin amantes, esta vida es infernal. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Lo importante es que lo hagas con quien quieras tú. Y si te deja, no lo pienses más. Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Jo crec que hem sonat a tot arreu. Sí. O sigui, és una passada. Ens envien vídeos. Jo, quan vaig flipar més, va ser senyores haciendo collagen con kids. No! T'ho juro. Bueno, ¿En serio? y cirujanos operando con Macaulay Què Culkin. dius? Sí, sí. I, per exemple, els autos de joc, jo què sé... Home, allà pega moltíssim, no? Sí, eh? Ahí És una pegamos malla. todo. Anem al Tibidabo? A José María hoy le han regalado un coche pepino, se conduce sin las manos, tiene lucecitas y sonidos cósmicos y una voz robótica parece que es de bajo. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero su Josema es un enamorado de los coches del pasado. El casino pilla, tráeme pa'l matín. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Siento que si tú no estás aquí, se acaba el tiempo, no podremos discutir. Siento que si no vas a venir, nos perderemos ese cielo de Madrid. Mírame, dime la verdad, si todo es real o me tengo que largar. Tanto tiempo duele para mí, tantas historias sin un final feliz. Canciones que solo hablaban de ti y tu perfume que no me deja dormir. Mírame y dime la verdad, si todo es real o me tengo que largar. Y esperando a que vengas a buscarme y hagamos las maletas para podernos marchar. Y esperando a que vengas muy despacio y poder contar los pasos que nos quedan por soñar. Y esperando.
Què tal, tio? Bé, molt bé, molt bé. Encantat d'estar aquí amb tu. Home, jo estic encantat que hagis vingut. Per això, aquesta cançó és per tu. És per tu. Això és ultra hooligan, Comencem bé, tio, Vinga. És un tamasso. Veus? És d'aquestes cançons que ve com molt de gust posar-te-les al matí perquè t'espavilen. És que I ja et posen com de bon rotllo. té aquest punt de hooligan, com de cervesa... Vinga, Sí. No? La típica jarra. I La Marta de qui parles de la cançó és real o no? Aquesta cançó la va escriure el Marc. Sí? Llavors li dono a ell les culpes. No sé, bueno. la gent Ell sabrà, no? Era una parella. Sí, bueno, ho puc explicar. Tu sabràs? Bueno, sí, era una parella. Qui era la Marta? Mira, el Marta era una chica muy maja. No, sí, era una parella del Marc. Exparella. I bé, coses de la vida. És per tu. És per tu. És per tu. Això mai m'ho sabia jo. No t'ho sabies, És molt fort que amb una cançó teva haguem de fer guaxiquei, És fort. Fliparies amb els guatxiquells que faig, Sí, Sí, em costa perquè tots els cantants que porten com la lletra allò impresa en tamany número 55 allò al terra de l'escenari o què? Vaig explicar un secret. I és que no era així, fins que un cop, cantant les típiques cançons en les que no m'he d'equivocar perquè me les sé moltíssim, em va entrar un brancazo. I llavors el meu equip em va dir... Sí, passa. Això passa. Però em passava més... O sigui, em passava sovint. I què fas tu? És a dir, per exemple, jo, no sé, com a actor, quan estàs fent un musical, per exemple, no? O estàs fent text en un escenari, i, clar, nosaltres tenim les nostres eines per improvisar, jo què sé, no? Fas allò... Tu què fas? És que jo, realment... Mira, imagina't, és que han viscut 102 anys de nombroses edicions. I clar, i cola igual, I la gent, què ha dit? Haurà dit alguna cosa, però no diu res. O sigui, que és un idioma propi. Faig això. What is Sembla que parla enrere, Podries gravar tot un disc, o sigui, cantant així. I la gent s'ho sabria, aleshores... Hòstia, però un moment, ojo. Gravar tot un disc enrere. T'imagines? Saps? Un mensaje subliminal. És una mica satànic, també t'he de dir, fa una mica de por. Sé como el aire que a toda velocidad solo estoy yo y mi caminar. Sé como el cielo que revienta de repente una explosión, una bomba nuclear. Sé como el aire, uno puc dir, luchando contra el aire, gritando contra el viento, rompiendo todos los esquemas de mi piel, una explosión de euforia y libertad. És que és molt alta, Joder, tio. És una cançó de pirates. Així cantada Total, així. total, sí. Total, Joder, el trànsit a Barna és una merda, Barna, en aquest sentit del trànsit, ojo, Fatal. Qui pogués ser ocell i sortir volant ara mateix? T'has posat super de peli, no? No sé si ho pilles. Has portat la guitarra? Crec que mai he tocat la guitarra de copí. No? No. Què l'has tocat? Conduint? Normalment la toco conduint. Sí. Con la tristesa ja no em va veure. Deixo que el vent em porti per altres glaceres. Miro a la lluna per fer-me entendre que abans que res he d'estimar-me com ho Sí, feia. aquesta no me la sé gaire, I sé que costa, mentre el temps passa, assumir el record amb la nostàlgia i semblant una mica Lluís Llach, així. Som un quadre, tio. Som un puto quadre. Som com dos ocells a dins la nit que creuen totes les tempestes, que ja no els hi cal mirar enrere. No. Som com dos ocells que volen dalt, que mai més volen tocar el terra, encara que els hi plogui pedra. No.
Brava! Molt bé. I tu has versionat a saco d'artistes. Sí. Molts. Sí, de fet, és que m'agradava molt i també m'agrada. Ara agafo la guitarra a casa i molts cops versiono artistes perquè, bueno, ho trobo guai, no? Com cançons que t'agraden, doncs posar-les a la teva pell. ¿De qué tienes miedo? A reír y a llorar luego, a romper el hielo. Que recure tu silencio, suéltate ya y cuéntame que aquí estamos para eso, para lo bueno y para lo malo. Llora ahora y ríe luego. Si estamos riendo, Iván, tú me agarras por el cuello. Sí, escucho, grita! Grita! M'encanta això. És preciosa aquesta versió. Clar, és que aquí surto molt petit al vídeo, És que ets un nen. Soc un nen, És que ets un nen. Que fort. Tan mono allà, en plan... No, m'estiu recursos. És el 2012, això. Què hi ha de Nil Moliner en aquesta versió? Tot, sí. No? Sí. Això potser ja... És que en aquella època era cap del cau, jo anava al cau de Sant Feliu. Això t'anava a dir. I llavors Xalalà era com més de campaments, no? Més de... allò guitarrita, no sé què. Llavors l'havia de posar allà sempre. Però sí, versionava a tothom i el que feia era fer la versió i enviar-la a l'artista. Això t'anava a preguntar. Sí. I què? Que tothom passava de mi, Ivan, t'ho juro. Tothom. I tinc la sort de conèixer molta gent d'aquesta que li he dit, I això ho he dit sempre. Mira a Facebook el último mensaje mío. I què? I ho hem mirat inclús amb la persona. I fa bastant de pena. Hola, soy Nil Moliner. Bueno, clar, tio, però tu estaves començant, diguem-ne. Sí, però em va contestar la Rosana, que això era molt fort, la Rosana. I em va contestar i pensava que era mentida. I em va demanar el telèfon i em va trucar. Què dius? Sí. I què et va dir? Soy Rosana. Deja de versionar-me, joder. La has destrozado. La has destrozado. Cabrón. No, em va trucar, me dijo, hola, soy Rosana, me ha gustado mucho tu versión, vente al estudio que te quiero conocer en Madrid. I ja va, és mentida. Sí, és un farol. Hòstia, tio. Però de veritat. I vas anar? Sí. I què? Guapíssim. La vaig conèixer, una jefa, em va veure allí i em fa mi corazón, mi ángel! És una jefa, té una energia boníssima. I res, i allà em va motivar moltíssim, perquè era Rosana. Com era aquella? La superfamosa. Yo soy la tierra de tus raíces. Yo soy la tierra de tus raíces. Que tampoc no te la saps tampoc. El talismán de tu piel merece. Sí, jo... No, va, però com és aquella cançó superconeguda? La més coneguda? Saps? A fuego lento tu mirada, a fuego lento tu nada. Vamos salgando de la locura, con el puerto de los vientos que nos canta la aventura. A fuego lento tu mirada, a fuego lento tu mirada. A fuego lento tu mirada, enamorada. Som un quadrinci, amic. O sigui... Ai, per favor. Escolta, la teva carrera musical t'has creuat amb molta gent, però possiblement sigui el Manu Guix una de les personetes més... perquè guardes un lloc més especial. Sí, quan jo vaig començar el meu projecte vaig trucar a la porta a Medusa, vaig trucar al Manu i vaig dir Manu, vull gravar això, però no tinc diners. No tinc ni un duro. I el Manu em va dir entra a Medusa i els diners ara mateix no importen. Anem a cantar alguna del Manu, va. Anem a cantar alguna del Manu. Pots despertar-te al matí volent trobar-li un sentit, això que tens al davant. Però tot depèn de tantes coses, tothom té mil respostes, per molt que tu no en demanis cap. L'estàs clavant, Aquesta roda va girant. Si anem a casa a veure el gos mig És així amb el piano, amb la mà. no t'aguris, ara no hi veus res, tu dirà, segueix l'instint que
fa seguir somiant. És el més important. Viu a casa veure el got mig ple. No t'agobis que ara no hi veu res. Sortirà l'equip instinct que et fa seguir somiant. És el més important. Ara, teclats. Què fa així? Mata, tio. Doncs ha sigut un subidon tenir-te aquí. A mi m'ha agradat molt, Ivan. Mola molt. És molt divers. Però Que sèrio estàs, no? Que sèrio t'has posat així de cop? Per què? Hi ha alguna cosa que t'amoïna? No, home. Perquè he de tornar a la tele. Que ja no en tinc al cotxe. Sí. No anem a casa meva. No, que sí, em pots deixar a la tele. És que, jo estava ja tirant cap a casa meva, no em ve gaire de camí. Pues és una putada, tio. Tinc una habitació per convidats, sí. Mira, és igual, deixa'm aquí, vale? Vinga. I conduint acaba la banda sonora. La carretera ens acompanya fins la nit. Les aventures que l'Ivan ens assegura, amb les multes que estan per venir. I cantant a ple pulmó cada hit fet a l'Eurovisió. Queda clar que ni el moliner no sap lletres de cançons i les seves vides del món. La niña russa ho té difícil per cantar, amb faringitis i perruca. Però si una cosa saben tots en Gavaldà, és que serà el primer rei republicà. I amb un acord arribem a aquest final. Com era aquella? La més coneguda. Eh? No, sí, però com és aquella? No, No, la de... és Lunas Rotas? No, hi ha una de Rosana que és com... Que és La mítica.